De nou, la improvisació i alegria en la qual es va permetre la tramitació del projecte Castor evidencia grans llacunes en la previsió de potenciar riscos, com ha sigut el de la sismicitat. Ara, al exigir nous informes i estudis, no s'especifica qui es farà càrrec del cost d'estos, ni què passaria si finalment es paralitzaren definitivament tota l'activitat del projecte Castor. Com es recuperaria la milionària inversió feta o, per contra, si es permet que es continuï l'activitat, com repercutiria aquesta en el preu de l'encàrit gas? ¿Y quiénes garantías podrían existir sobre los futuros seísmes?